Bon dia. Buenos días. Vostè vestia aquí? ¿Qué tal? Soc l'Equipe de la Universitat del Martínez. Yo soy Amparo. Hola, Carles. Amparo, encantada. Que esteu treballant? Una miqueta. Penseu que sortim d'una entrevista i com que tenim una redacció portàtil, doncs estem actualitzant. Una proposta que va dir que tenia uns 50.000 visites. En aquests moments arribar a cobrir els 47 municipis, és veritat que dintre d'aquests 46 la vegueria de Vallès té nosaltres Sí, vam fer... amb els rànquings d'UJD ens donen unes Tenim audiència auditada perquè pensàvem que era una qüestió d'avalar la nostra audiència. De fet, és créixer el territori, créixer en continguts propis i començar a dotar una mica d'estructura per poder tirar endavant el projecte. Nosaltres no estem dedicant. Has vist la publicació?